Divendres passat es va aixecar la veda del raó a Eivissa. Les captures corroboren que les taques blanques a les escates persisteixen en molts individus i el darrer estudi de la Universitat de les Illes n'ha identificat la causa. Es tracta d'un paràsit que indueix una resposta antioxidant en el moc i el fetge del raó. Aquest paràsit o aquest fenomen de veure taques blanques ja fa anys que s'havia detectat a la zona sud d'Eivissa. Aquest paràsit està present per tota la Mediterrània, o sigui, i altres, o sigui, està detectat per tot. Hi ha diversos, està detectat el gènere, hi ha diversos subgèneres per tot el món. L'estudi va prendre mostres a 48 raons en total, la meitat pescats a l'àrea protegida dels Freus i l'altra meitat a l'àrea no protegida de Cala Jundal. En el primer cas, la presència del paràsit era pràcticament nul·la. A l'àrea no protegida, en canvi, amb una gran quantitat d'embarcacions fondejades, l'escapanocefalus es trobava al 50% dels raons. S'està veient la incidència d'aquest paràsit al voltant de l'illa d'Eivissa. Enguany farem amb aquest equip de feina, farem un screening de tota l'illa d'Eivissa. S'ha de treballar i s'està implicant altres institucions que al final és d'agrair i, bueno, en funció de tot això, treure conclusions. La primera conclusió extreta d'aquesta primera mostra és que existeix una relació geogràfica entre la distribució del paràsit i la pressió ambiental i humana.